detencions, presó administrativa sense càrrecs, només pels palestins. Desenes des que va començar l'actual crisi fa una setmana, amb la instal·lació per part d'Israel de detectors de metalls a l'entrada de l'esplanada de les mesquites de Jerusalem Est, igualment ocupada des de fa 50 anys. Davant l'escalada de tensió, noves mesures. El govern de Benjamin Netanyahu no retira els detectors que els palestins consideren una humiliació en el lloc més sagrat per ells. Ben al contrari, el gabinet ha decidit reforçar-los amb més càmeres de vigilància. Pel primer ministre, un acte de responsabilitat. אנחנו מקבלים תמונת מצב עדכנית וגם המלצות לפעולה, ואנחנו מחליטים בהתאם. אנחנו מנהלים את זה בקור רוח, בנחישות ובאחריות, וכך נמשיך לעשות כדי לשמור על הביטחון. De moment, 5 palestins morts i 3 colons israelians en 48 hores. This is a very sensitive situation here. From here, the peace is beginning, and from here, the peace is ending. In all the world, if they want to live in